Em vas dir que portaves l'implanon. És que sí que el porto, està molt a sota de la pell. És que he trobat això a la paperera de la cuina. Vaig amb pastilles. Vas amb pastilles? I per què em vas dir que anaves amb implanon? Em vaig equivocar. Però te les he de comprar jo o...? No, me les compra la meva mare. Vols prendre-te-les amb mi, així no te n'oblides cap dia? No, no cal, ja me'n recordo. Chloe, està ple. Perquè és el nou. Me l'ha donat la mama avui i l'he guardat... A la paperera de la cuina. Crec que és millor que t'ho controli jo. T'ho prens davant meu al taller. Pensa que és molt important la constància. No, la d'avui ja me l'he pres. Era l'última d'altre paquet. No me la puc tornar a prendre avui, si ja me l'he pres, no? No. Si ja te l'has pres, no. Però a partir de dilluns, te les prens amb mi.